reggaetín, al reggaetán de la vera, vera, vera de Sant Joan, al reggaetín. I com hi posem lletra ara en aquesta cançó? Lo primer de tot que hem de fer és aparendre'ns la melodia. Ara és el moment de posar-hi lletra. Per posar lletra és aquell joc simple que hem fet sempre de a una cançó que sabem li modificam la lletra per felicitar algú, per riure una estona. I per tant seria algo semblant a... Hola, jo em presentaré, ho sabeu, soc mallorquina, no m'agraden els cargols i el meu nom és Catalina. Si us heu fixat, allà amb aquesta cançoneta se divideix com en 4 versos. Hola, jo em presentaré, ho sabeu, soc mallorquina, no m'agraden els cargols i el meu nom és Catalina. I quines han rimat? Doncs mallorquina amb Catalina, la segona amb la quarta. Jo ho diré clar i alt i us ho dic sincerament, que tinc ganes ja de veure's farta del confinament. Primer de tot, heu de venir a un espai tancat, per exemple, una habitació. Evitarem que hi hagi sons de fora que embrutin la captura del so. Segon, necessito uns auriculars que connectaré a l'ordinador des d'on escoltaré la base instrumental a sobre de la qual jo cantaré. També necessito un ordinador i algun dispositiu per gravar-me. En aquest cas tinc un telèfon mòbil en mode de gravació, amb càmera frontal. Tercer, necessiteu tenir molt clar què és el que voleu cantar, quina és la lletra. Per tant, abans heu hagut de pensar-la, escriure-la i tenir-la preparada. Pensar en alguna que sigui divertit, enginyós... En fi, que tingui ganxo. També, molt important, si voleu fer servir Atrezzo, l'heu de tenir a mà. Un cop us poseu els auriculars, posareu la base instrumental, escoltareu la música, us gravareu i cantareu la vostra estrofa. I sobretot, una cosa més. No, és igual, comencem, em preparo. Al reggaetán de la vera de Sant Joan, al reggaetán de la vera de Sant Joan. I ara em gravo amb el mòbil i escolto amb l'ordinador, penso en algú divertit i li envio al professor. Al reggaetán de la vera de Sant Joan. Al reggaetán de la vera de Sant Joan. Al reggaetán de la vera de Sant Joan. Al reggaetín